Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re. La cançó de l'estiu. Oh, aquest té bona pinta. Ah! M'encanta aquesta cançó. Eren 4 músics de rock molt famosos. La seva música em feia tan feliç. Potser perquè ells també eren feliços tocant. Sabia de cor totes les seves cançons i volia ser famós com ells, però no ho vaig aconseguir mai. Perquè et faltaven 3 músics més. 1, 2, 3 i jo 4. 1, 2, 3 i... Jasmine, això serà un hit, un tema d'esquifant tremolar. Vols dir? I tant, serà la cançó de l'estiu. Hem de muntar un grup. Sí! Necessitem un nom. I dos noms seran les Cuques. Les Cuques. Sí, perquè entenc que el cap ben ple. Quina passada! Criden com boges. Això tan sols comença, Jasmine. Per què volen un autògraf? Si ens coneixem de tota la vida. Ets la fama, Jasmine. Ets la fama. Oh, quantes emocions! Anem a fer un bany a la platja? Impossible! Han rebut una dotzena d'invitacions per tocar de gira. El món sencer vol sentir la cançó de l'estiu. Uala! Calma, de l'una en una. Sempre serà així? Ets la fama, Jasmine. Ets la fama. Jambo, a Londres hi ha platja? No, a més no podem perdre temps. Mos hem de fer les fotos per la coberta del disc. Ah, esclar, la coberta del disc. Tots quiets. Lluís! Però què passa ara? La fama, Jambo, la fama. Correu! Ai, per fi s'ha acabat la gira. És l'últim dia d'estiu i jo encara no m'he banyat. Cuques! Bones notícies! Tenim un altre concert, aquest pic, al Pol Sud. Al Pol Sud? Amb el fred que hi fa! Ni parlar-ne! Per culpa de la cançó de l'estiu, ens estem perdent l'estiu!
Però els nostres fans molt esperen. A mi m'agrada fer música per passar-m'ho bé, i és el que penso fer. 3 i 1. Farsa que no pots controlar, t'empenyen endavant, costa d'aturar. No pots evitar pels que et somnis xoquen la realitat. El que mira no sap què és el que veus, quan et llances pot no caure de peus. El cop és més fort com més amunt saltes per tocar el cel. Sí que necessitàvem descansar, sí? Lo que no m'explic és com has aconseguit que ses Lalalàs mos deixin en pau. Fàcil! Vaig gravar l'últim concert.